El projecte europeu MP Engage desenvolupa plans d'adaptació en 7 àrees marines protegides al llarg de la Mediterrània i a l'espai Xarxa Natura 2000 litoral del Baix Empordà. En aquest vídeo ens centrarem en la implementació dels protocols realitzats mitjançant escafandra autònoma al Parc Natural del Cap de Creus. És a dir, les condicions de temperatura, l'estat de les praderies de Posidònia i del mol·lusc Pinna nobilis, de les poblacions d'eriçons, de peixos, la detecció d'espècies invasores i de mortalitats massives. Les condicions de temperatura de l'aigua del mar es registren dins de la xarxa TEMET en diversos punts del mar Mediterrani mitjançant aquests termòmetres. A cada localitat, 8 termòmetres es troben situats cada 5 metres cobrint les fondàries d'entre 40 i 5 metres. Al Parc Natural del Cap de Creus, els termòmetres ja es trobaven instal·lats a 2 localitats, Portaló i el Gat. Aquests sensors de temperatura s'han localitzat, descarregat i les dades de temperatura enregistrades s'han pujat a la plataforma TEMET. L'objectiu d'aquest protocol és el d'avaluar l'estat de conservació de les praderies de Posidònia oceànica i del mol·lusc endèmic de la Mediterrània Pinna nobilis, el qual s'ha vist dràsticament reduït els darrers anys. Per això, s'han seleccionat 3 estacions de mostreig permanents al Parc Natural del Cap de Creus. La densitat de feixos presents a les praderies s'ha estimat mitjançant el recompte dels feixos amb quadrats i, alhora, s'han fet servir transectes per quantificar l'abundància i l'estat de les nacres o Pinna nobilis. En les 3 estacions estudiades s'ha obtingut una densitat de feixos similar, vora els 500 feixos per metre quadrat, que mostren un bon estat de conservació de les praderies de fanerògames al Parc Natural del Cap de Creus. Pel que fa a les nacres, no s'ha observat cap individu a les estacions mostrejades. Les principals espècies que formen les poblacions de garotes al nostre litoral són la garota comuna, Paracentrotus lividus, i la garota negra, Arbacia lixula. Tot i que aquesta última és menys freqüent, Arbacia lixula és considerada una espècie termòfila, pel que podria veure's afavorida pel canvi climàtic. Al Parc Natural del Cap de Creus s'ha comptabilitzat i mesurat les garotes presents en 3 estacions. Pel que fa a Paracentrotus lividus, les densitats observades són lleugerament més baixes a les estacions estudiades que les registrades en zones de blancalls. Pel que fa a Arbacia lixula, les seves densitats són més elevades que les enregistrades anteriorment en aquesta zona. El cens visual de peixos representa una eina òptima per quantificar l'abundància de peixos. Es realitza mitjançant transectes en el que es comptabilitzen i anoten els peixos observats al llarg de 5 minuts, tot nedant molt lentament. Al Parc Natural del Cap de Creus s'ha instal·lat 3 estacions de mostreig permanents. En totes elles, les 3 espècies de peixos més observades, per ordre d'abundància, han sigut Diplodocus vulgaris, Corygiulis i l'herbívor Sarpa salpa. Tanmateix, a les 3 estacions s'ha estudiat les proporcions entre espècies que poden ser indicadores de les condicions ambientals. És el cas del parell d'espècies Corygiulis i Thalassoma pavo, aquest últim lligat a aigües més càlides. En totes les estacions del Parc Natural de Cap de Creus s'ha observat una major proporció de l'espècie relacionada amb aigües més fredes. El protocol consisteix en un registre fotogràfic de diferents comunitats bentòniques per poder conèixer la seva composició. Concretament, s'han analitzat diferents comunitats a les fondàries de 10, 20 i 30 metres a les següents estacions, caracteritzades per pendents pronunciades que permeten assolir fàcilment els 30 metres de fondària. En la implementació d'aquest protocol no s'ha observat la presència d'espècies invasores al Parc Natural del Cap de Creus. protocol està dissenyat per avaluar l'impacte dels fenòmens de mortalitat massiva
en les principals espècies de gorgònies i altres espècies formadores d'hàbitat. El mostreig s'ha realitzat a 3 fondàries, 10, 20 i 30 metres, determinant el percentatge i el tipus de mortalitat en aquestes espècies. Al Parc Natural del Cap de Creus, el percentatge de mortalitat d'aquestes espècies disminueix en fondària, indicant l'efecte de la temperatura i d'altres impactes en les poblacions més somes. El tipus de mortalitat més observat ha estat l'epibiosi, o mortalitat antiga. La majoria de poblacions presenten més d'un 10% de mortalitat, indicant que el seu estat és desfavorable.